Enhorabona, heu superat un dur i complex examen MIT i arribar a aquest punt sorgeixen noves preguntes. T'has plantejat què especialitat fer i on realitzar-la? El meu nom és Pablo Concha, soc especialista en medicina intensiva i m'exerceixo com cap d'estudi de l'Hospital de Tortosa, Berri i la Cinta, i aquest pot ser el lloc que estàs buscant. Estem situats al sud de la província de Tarragona i som el centre sanitari de referència de les Terres de l'Ebre, amb una població aproximada de 200.000 persones. I som referència a 3 centres sanitaris del territori, per qual cosa tenim un volum assistencial que ens permet garantir una formació de qualitat. Oferim cada any 9 especialitats, per al que comptem amb 18 tutors acreditats. Les especialitats que oferim són anàlisis clíniques, anestesiologia i reanimació, cirurgia ortopèdica i traumatologia, obstetrícia i ginecologia, infermeria obstètrica i ginecològica, medicina interna, medicina intensiva, pediatria i àrees específiques i radiodiagnòstic. Malgrat ser un hospital petit, el tracte entre els professionals és pròxim. L'entorn és molt familiar. En el dia a dia, els residents són considerats un mes de l'equip. La docència és més personalitzada, amb menys residents per rotatori, la qual cosa permet aprofundir en el seguiment dels pacients, en el seu abordatge diagnòstic i terapèutic, així com participant de manera activa en la presa de decisions. El tenir majorment un resident per any i especialitat facilita l'aprenentatge de tècniques i procediments sota una supervisió més estreta, assumint de manera progressiva un grau de responsabilitat i independència cada vegada major. Brindem facilitats per a accedir a cursos i congressos, així com la possibilitat d'adherir-se a projectes de recerca els quals participa cada servei. El nostre objectiu docent és assegurar l'adquisició de coneixements i competències globals de cada especialitat, per qual cosa comptem amb convenis de col·laboració docent en hospitals de tercer nivell com Vall d'Hebron, Bellvitge, Sant Pau, Joan 23, Sant Joan de Déu, entre altres, que contribueixen a la millora dels nostres programes formatius, permetent als nostres residents complementar la seva formació sobre temàtiques específiques disponibles en centres amb major tecnologia i complexitat. Comptem amb un programa de formació transversal que aborda temàtiques relacionades amb la seguretat del pacient, bioètica, comunicació, recerca i estem desenvolupant un programa que inclou formació a través de l'ús de la simulació clínica com a eina docent i tallers habilitats en impressió de models 3D. Finalment, però no menys important, fer la residència amb nosaltres et permetrà traslladar-te a un territori que disposa d'un entorn natural únic, on s'uneixen platja i muntanya, per a formar uns paisatges meravellosos on poder gaudir d'activitats com ciclisme, senderisme, caiac, paddle surf, així com visitar parcs naturals com el Delta de l'Ebre i els ports. La qualitat de vida relacionada amb el baix cost de vida, la proximitat dels llocs i l'àmplia varietat gastronòmica converteixen el nostre territori en un lloc per a gaudir durant el temps de residència. Cada any rebem residents de tot arreu del país, disposats a començar l'aventura de la seva formació especialitzada amb nosaltres. Residents que, com tu, es van plantejar una vegada la pregunta sobre quina especialitat fer i on realitzar-la. Aquest és el nostre hospital. Volem ser part del teu present, volem que formis part del nostre futur. L'Hospital de Tortosa, Berri i la Cinta pot ser el lloc que estàs buscant.